El matí de Catalunya Ràdio. Aquesta setmana ha sortit a la venda la novel·la guardonada amb el Premi Sant Jordi 2010, L'home de la maleta, de l'escriptor Ramon Solsona. És la història d'un home vidu que s'ha fet vell i que, per por a sentir-se sol, decideix vendre's el pis, repartir els diners entre les tres filles que té, viure un mes a cada casa de cadascuna d'elles, i ell es pensa que serà la seva salvació. Efectivament, aquest home té aquestes característiques que has dit, i alguna altra de molt important, molt, que l'afecta a la seva manera de ser, a la seva història. Arrossega una ferida. Sí, és veritat. Passen coses que jo crec que interessen al lector, que es van desvetllant de mica en mica i que realment generen una història que cada vegada es precipita més, perquè al començament sembla que gairebé no passi res. Però sí que passen coses, sí. La gent ho ha vist com que hi ha un personatge central. Jo diria que n'hi ha molts, perquè al final és tota una societat la que acaba retratant, no? Sí. És a dir, una música canyora que ja no escolta, un progrés que també que el canvia i que no sap ell molt bé com adaptar-s'hi, però també gent que parlava amb paraules com allavorens, com buenos, com coses que potser avui hem destriat més del llenguatge. Sí, no? Sí. Ell escriu el que vol escriure i diu el que vol dir, però quan assistim a dintre del seu pensament, aleshores sabem el que pensa, el que li passa, coneixem els prejudicis que té, que els té tots, i és cert que, diguem, a través d'aquesta primera persona hi ha moltes coses de tipus col·lectiu. Mm-hmm. Per exemple, la música. La música que, esclar, jo vaig triar un món que em sembla que és molt suggerent, perquè és ple de sentiments, d'anècdotes, que és la música de ball, de quan hi havia embalats, festes, fins i tot cabarets, també. Aquest tipus de músics que tocaven en directe i que, escolta, representen franges... És una pàtria per molta gent, eh? Per molta gent. També avui. Jo vaig parlar amb músics d'aquesta mena, d'aquesta època, i n'hi havia un que m'ho deia. Diu, és que per culpa dels granyuts ens van fotre la feina en l'aire. Clar, que eren els granyuts, els Beatles. Ell deia, ja no saben, si no enxufen les coses a la corrent, ja tot gravat o no sé què, tot ho han d'enxufar. Quina creus que és la lectura que se'n farà? Perquè la més immediata és dir, als correctors els deus haver donat molta feina. Dius, home, és molt difícil escriure malament. És molt difícil escriure incorrectament. Si vols dir-ho així, gairebé podria dir que he fet un homenatge a la gent gran, que serien els nostres pares, avis, i en alguns casos besavis, que ara la gent viu molt, de dir, ostres, eren un tipus de gent que són el nostre tresor lingüístic, perquè és cert que parlaven d'una manera, o parlen, d'una manera molt contaminada. No havien tingut accés català a l'escola. Català a l'escola, no havien estat escolaritzats, no tenien Catalunya Ràdio, no tenien mitjans de comunicació, no tenien diaris, en general parlo, eh? Uh-huh. Aleshores, escolta, parlaven un català tal com raja, molt contaminat. L'apellido, el bosson, això, i les vacacions, això era normal. Sí, sí. Al costat d'això, tenien una... I tenen una fraseologia boníssima, un català molt genuí, un vocabulari molt precís. I aleshores he volgut destacar això. De dir, tot això es pot fer de memòria? No, perquè... Has anat a buscar gravacions o com ho has fet? Prenent moltes notes, moltes. O sigui, jo tinc fulls i fulls sencers a l'ordinador, doncs, de llistes que m'he anat fent, de coses que sents, de coses que llegeixes, de coses que pesques d'aquí i d'allà, moltes vegades agafades al vol, eh? A més de tot plegat, aconsegueixes aquest punt de màgia o d'intangible. I és que un ésser que podria caure molt malament acaba generant molta empatia amb el lector. Jo volia que el to general de la novel·la fos més aviat això, perquè, clar, és una persona gran, i si tu comences a dir és que als grans se'ls hi mor la gent del voltant, és que el gran, la decrepitud, la bellesa, no volia fer ni una tragèdia ni una obra estrictament sobre la bellesa. Algú que, des de la seva edat, clar, mesura la distància amb el món actual i veu que s'està quedant enrere. Mm-hmm. Però que això es pot fer amb un punt divertit. Malgrat que passen coses importants i algunes, en fi, són potser dramàtiques, però no, aquest tom l'he fet durar fins al final. On va néixer el Venerando? Bona pregunta.
però no te la contestaré. Home! Però si les contesten fins i tot els polítics últimament. Sí, no, ui, mira, jo ho he fet malament. Els polítics fan veure que contesten i al final no han dit res, toquen el violí. Sí. Al llarg de la novel·la es va veient, és que no només es resol, sinó que genera molta història i molt precipitada cap al final. Quina és la teva banda sonora? Jo sé de l'època dels Beatles i, per tant, ja sé que hi havia el rock anterior, però és d'allà que pensar. Però la banda sonora d'aquesta novel·la és la d'anterior, quan jo era petit, i el que sentia era el mambo Cerezo Rosa. L'altre dia a La Vanguardia em feia una entrevista, em vaig descuidar de dir, quines músiques? Jo, home, el Camino Verde que va a l'ermita, el Mirando al Mar, tot això, perquè ho sentia, perquè era de l'època, Cerezo Rosa. Corazón de melón, melón, melón. És que això ho cantava la Gloria Lasso, que em sembla que era d'aquí a Vilafranca. Sí. Clar, aquestes coses, el Machín, són coses que diríem, no són la meva banda sonora, però hi ha un moment que deu ser l'edat, la nostàlgia, el record, el que sigui, però... Estaven allà, eh? Hi eren i no marxen, eh? Les crítiques són molt bones, només podem dir que elogis d'aquest home de la maleta, i que el que apareix a la portada s'assembla a Ferran Adrià. Ramon, moltíssimes gràcies per ser avui aquí. És una satisfacció per la qualitat de l'obra, per tenir-te a prop i per retrobar-te novament en aquest estudi que fa una pila d'anys i ja ens va juntar. Que hi tinc molt bons records. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. El Matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio, molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra.